En aquesta edició de la World Dance Cup hi presentaran 5 balls diferents, 2 de dansa contemporània i 3 de dansa clàssica, ja que s'incorporen 3 noves alumnes que concursaran amb el repertori clàssic. Ens ho explicava la professora Jessica Estadella. Un any més, torno a presentar les 3 alumnes perquè crec que van fer un treball molt intens, molt important, i he tornat a confiar en elles. I dins d'aquest repte he decidit presentar 3 alumnes més que aquest any han millorat molt i l'any passat van fer un bon treball i crec que també es mereixen aquesta oportunitat, que són la Laura Roca, la Gala Benet, que pertanyen a l'Escola de Dansa Municipal de Montblanc, i la Maria Martínez. El treball que han fet les 6 al llarg d'aquests 4 mesos és molt positiu. Espero que puguem continuar presentant més alumnes de mica en mica i que totes les alumnes que van pujant de l'escola tinguin aquesta gran oportunitat, a poc a poquet. Ahir, al Teatre del Casal, unes 200 persones van poder veure les 3 ballarines que ja van triomfar amb Angun, Alba Foguet, Natàlia Martínez i Núria Llor, aquest cop amb una nova coreografia contemporània anomenada Akar, que en llengua malai significa el vincle i parla de l'amor i l'odi entre les persones. A banda, també es van poder veure les coreografies clàssiques. Hi ha 5 coreografies, 3 de repertori clàssic i 2 de dansa contemporània. Els 3 de clàssic pertanyen a 3 repertoris de ballets originals. Un és el ballet del Quixot, que està representat per l'alumna Laura Roca, l'altre és el ballet de la Ballader, que està representat per l'alumna Maria Martínez, i l'altre és el ballet de Giselle, que està representat per l'alumna Gala Benet. Les altres 2 coreografies de dansa contemporània estan creades per mi, una és la que la interpreta és l'Alba Foguet i l'altra torna a ser el trio que es van presentar l'any passat al concurs. Era la primera vegada que les 5 coreografies pujaven a escena davant la sorpresa i l'admiració dels assistents. L'acte també va incloure diverses projeccions de resum dels assajos i preparatius de les coreografies. La fase final del Mundial es farà a Portugal, mentre que la primera selecció nacional serà a Sitges.